Hola, vale. Fa 2 anys que soc pèl-roja. Jo volia ser pèl-roja des que era ben petita, vale? A mi sempre m'ha cridat l'atenció aquest color de cabell. He vist que s'ha posat de moda, crec, així en tono cobrizo, però de veritat que és una cosa que a mi m'ha cridat l'atenció des de molt petita, i quan vaig aconseguir tenir el cabell d'aquest color em vaig posar molt contenta, la veritat. Ara està més desgastat perquè fa més temps que no em tenyeixo, però bé, la cosa és que és una cosa que em fa molt feliç. Què passa? Que ja porto un temps bastant llarg, per l'edat que tinc, amb el cabell d'aquest color. I estic molt saturada del meu cabell, no pel color, sinó doncs perquè porto molt de temps deixant-me créixer, tal, no li veig forma, estic una mica amb una crisi en la relació amb el meu cabell, no? I fa poc em vaig provar un filtre de rosa, de casualitat, i vaig descobrir que el cabell ros no em quedaria malament, rotllo de colorat, saps? No ros així groc ni ros natural, sinó ros clar, saps? Però clar, jo he estat molts dies pensant me lo tiño, me lo decoloro. Jo soc plenament conscient de que si em decoloro el cabell sencer, el meu cabell s'anirà a la merda. I quina culpa té el meu cabell de que jo estigui en una puta crisi identitària i que no sàpiga què fer? No té cap culpa, oi? Però clar, és molt tentador veure el filtre ros i dir, ai, que bien me queda! Però he reflexionat. He parlat amb una professional, en aquest cas la perruquera, i he decidit que no em decoloraré i que seré fidel a aquest color, que és el color que jo he volgut tenir tota la meva vida, i per fi el tinc, per fi l'he trobat, i el vull mantindre. I vull mantindre el meu cabell, sa i fort, perquè està bastant fort per tot el que ha passat, i és meravellós. I si jo me'l decoloro, l'enviaré a la merda. I això passa també amb les relacions. Per tant, si tu tens un problema amb algú, you fucking work it out. Jo ara em faré un tall diferent. Probablement un corte mariposa, un escalat, així que ja el tinc escalat, però bueno, me'l torno a escalar. I m'hidrataré més el cabell, perquè el tinc una mica ressec perquè ja me'l cuido, però potser me l'hauria de cuidar més. I ja està. I segurament ja em veuré millor, sense necessitat de decolorar-me tot el puto cap sencer i que se m'acabi caient el cabell a trossos, saps? A mechones, i que se me parta todo i que quedi horrible, i després la crisi sigui pitjor en comptes de cuidar-me el cabell normal i cuidar-me a mi mateixa i dir, vale, si estic tenint una crisi identitària, per què l'estic tenint? En comptes de prendre una decisió dràstica com és cremar-me el cabell sencer i com a conseqüència fer que la crisi sigui pitjor. You know? Pues bueno. Resist the fucking temptation! Bitch! S'han de valorar les coses que tens i s'ha de valorar com de fàcilment també les pots enviar a la merda si prens una decisió impulsiva. Així que em quedaré pèl-roja. Maybe I just need a haircut. No necessito quedar-me calva, ni decolorar-me i que se'n vagi tota la merda. El meu pobre cabell queda... Solo necesito sanearme las puntas. I ni eso. Ho tinc verificat, ho he parlat amb diverses persones i m'ho ha dit un professional. S'han de pensar les coses abans de fer-les. Petó!